Hola, sóc la Núria. I jo soc la Keila. Avui us ensenyarem el nostre projecte del pont trencat. Aquest és el nostre barri. Adéu! Hola, jo sóc el Víctor. I jo, Martí. Com us han dit les nostres companyes, estem fent un projecte del pont trencat que ens ha agradat molt. I per què ens ha agradat? Doncs és molt senzill, perquè així, fent aquest projecte, hem après coses sobre l'origen del nom de la nostra escola. Preparats? Comença la història! Hola, jo sóc en Pol i aquí darrere meu teniu la vella escola, però ara aquesta serveix per comunicar les festes i tot, i ara allà baix, al carrer Moixerigues, tenim la nova escola. Hola, jo em dic i a darrere meu tenim la passera. Ens va costar molt aconseguir-la. Hi van col·laborar molts barris. Hi va col·laborar Pont Trencat, Pont Romà i Moixerigues. Aquest pont ens va costar molt aconseguir-lo. I per això fica il·lusió i futur. Els nostres barris fan molts projectes junts, com per exemple el Carnestoltes, la cabalgata, el Halloween, etc. Hola, jo sóc la Núria. I jo soc la Keila. Avui venim a presentar el nostre barri. I avui us volem explicar per què ens presentem. Ens presentem perquè ens fa molta il·lusió i perquè la nostra mestra, la Mireia, ens va fer ensenyar tots els noms dels nostres barris, quantes vegades vam canviar de lloc i tot això. Són moltes, però nosaltres això no ho podem dir. És els nostres companys. Adéu! Hola, jo sóc l'Eri i jo el Víctor. A l'any 1753 es van tornar a fer obres, a les quals hi van participar el Pont Trencat i Vallgorguina. Aquest pont, té dos noms, el pont de la Cantina i el pont de la Cira. I Víctor, on està aquest pont? El pont està situat a Palau Tordera, a la vila de Sant Celoni, a un cantó de la Sofia C35. I Eric, quan es va construir? No se sap segur quan es va construir, però es creu que és d'època medieval, entre el segle XIV i XV. Originalment tenia dues arcades, però només es va conservar una. El pont de la Reina, anomenat així, perquè tenia una placa amb inscripció d'Isabel II, en l'any 1866. I Víctor, quan es va reconstruir? I Eric, quan es va reconstruir? El pont es va reconstruir en l'any 1999 i es va acabar de reconstruir en el 2003. I Víctor, per què aquest pont es va trencar? Mira, aquest pont es va trencar perquè un capità va donar l'ordre a que una noia s'immolés, perquè no passessin les tropes franceses. Però, per molta mala sort, la noia es va immolar, va morir, però les tropes franceses van passar igualment. Hola, jo em dic Antoni, jo Pol. Ara us presentem nosaltres com es va crear l'escola Pont Trencat. El 1982 es van unir 9 escoles rurals i nosaltres som una d'elles. I ara només queden 3 escoles que són Campins, Puigtrau i nosaltres. L'escola es forma en 58 nens. I abans l'escola era a una sala d'una església. I després ha sigut on ha presentat el meu company Pol, que ara és l'associació de veïns. I ara està al final de Moixerigues. Nosaltres, la nostra escola està formada per 58 nens i hi ha inicial, infantil, cicle mitjà i cicle superior. Nosaltres fem moltes coses com Mort, Sant Jordi i coses així. I ara el meu company Pol us explicarà el que nosaltres fem a l'escola. Nosaltres a l'escola fem el Sant Jordi, el Halloween, que queda bestial, després fem el Cagatió, fem un concert de Nadal,
també fem l'atletisme, colònies, Sopar i un sopar de final de curs. I Antoni, com ens diem a la música? Pues ens diem la música ens uneix. Acció! Ara, el pont trencat, com us han explicat els nostres companys, doncs representa un monument històric i s'hi pot passar un molt bon dia en família perquè hi ha una zona de pícnic i hi ha un riu. És perfecte per un dia planejat amb la família. Som-hi, companys! Ara, jo soc la Núria. I jo soc la Keila. No? Hola, Soc la Núria. i jo soc la Keila. Avui us venim a presentar aquesta... Hola, jo soc la No, no. Hola, jo em dic Antoni. Jo Pol. Avui ara us presentem nosaltres com es va crear l'escola. Sí, la Ara, jo soc la Núria. I jo soc la Keila.